A la zona on creem aquesta nova línia entra dins el lot de lo que és Sagales Caldentei. Per tant, el que nosaltres farem és que una vegada creat el trànsit demanarem a l'empresa que activi aquest servei. L'objectiu és crear-lo dins el mes d'abril. Vale? El mes d'abril ja se pugui posar en marxa tota aquesta nova línia. De fet, estan fent feinejant l'Ajuntament amb ubicar la nova parada en el nucli de Randa i fer un poc, definir un poc el recorregut.